Senyor Rodríguez té la paraula. Gràcies, senyor president. Agrair també al senyor Robert i a l'Associació Catalana de Ràdio la presentació que ens han fet avui en aquesta comissió per tal de donar-nos una visió global del panorama radiofònic de Catalunya. Jo crec que amb unes dades força interessants i força il·lustratives de quina és la situació del sector. Certament alguns dels aspectes que s'han comentat eren ja coneguts amb anterioritat, però segurament ho eren coneguts allò una mica segurament de forma aïllada. Recordo que de forma més recent, aspectes que els han preocupat i que han sigut fruit de tractament per part del Parlament a través segurament de propostes de resolució o d'altres iniciatives era la situació de les emissores pirates que hi ha a Catalunya i les dificultats que hi ha per part del Departament de Cultura i Mitjans de Comunicació i del mateix Consell de l'Audiovisual de Catalunya no només d'identificar-les sinó d'intentar suprimir aquestes emissions pirates que òbviament causen un dany important en el sector radiofònic. També, sense anar més lluny, la darrera comissió de control de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, el nostre grup parlamentari, i no sé si el senyor Mòdol hi era present o no hi era present, però no és que m'hi fiqui, però ell deia que ha quedat sorprès que efectivament des dels mitjans públics es llancessin determinades campanyes publicitàries agressives. En la darrera comissió de control jo mateix denunciava que Catalunya Ràdio estava llançant ofertes amb una reducció de tarifes de fins al 85%. Són uns descomptes extraordinàriament importants. O a més que s'estaven oferint publicitat a Catalunya Informació quan el contracte programa prohibeix la publicitat, prohibeix explícitament la publicitat a Catalunya Informació. I dèiem, i crec que és perfectament repetible en aquesta comissió i a fruit del que se'ns ha explicat, que els efectes de la crisi econòmica sobre les ràdios és molt diferent en les ràdios públiques que en les ràdios privades. Així, en les ràdios públiques, la primera reacció és la de recórrer al major finançament per part de l'administració que sustenta aquella emissora de ràdio, i així jo crec que ho avalen algunes de les xifres que se'ns han mostrat. La segona reacció és apretar perquè s'explorin totes les possibilitats d'incrementar la publicitat, perquè la crisi també afecta les pròpies administracions i per tant, per tal d'intentar compensar, el que s'exigeix és una major pressió sobre la publicitat. Difícilment o molt aïlladament la crisi sobre les ràdios privades té efectes sobre la quantitat de llocs de treball o sobre la pèrdua de llocs de treball, perquè hi ha altres variables sobre les quals poden actuar. En canvi, les ràdios privades no tenen tantes variables, només tenen els ingressos publicitaris i a partir d'aquí les despeses. I veiem, ho hem vist també amb les dades que se'ns han donat, que els efectes de la situació de crisi és que es perden llocs de treball a les ràdios privades, cosa que a les ràdios públiques no succeeix i per tant no es pot utilitzar aquesta variable com a un element d'ajustament de la situació. Ho ha fet el senyor Ferran en un sentit, jo voldria fer-ho també en un altre sentit. El senyor Ferran ha dit cal que fem autocrítica i estic absolutament d'acord, cal que fem autocrítica i cal que ho fem específicament amb l'elaboració i alguns dels portaveus que estem aquí avui vàrem ser ponents de la llei de la comunicació audiovisual i segurament ho hem dit en d'altres ocasions i jo crec que no està de més també posar-ho en evidència, que segurament quan vàrem fer aquella llei de la comunicació audiovisual ho vàrem fer pensant molt en el nou panorama televisiu que se'ns venia a sobre fruit dels canvis i de les innovacions tecnològiques, bàsicament com era la televisió digital terrestre i com eren les afectacions sobre les televisions locals i tot el panorama televisiu. I efectivament en aquella llei ens vam orientar molt en el panorama televisiu i ens vam deixar de banda un sector extraordinàriament important com és el sector radiofònic. Per tant, permeti'm que per part del nostre grup estem d'acord en que segurament el lloc
per intentar regular les relacions i les regles del joc entre la ràdio pública i la ràdio privada és la llei de la comunicació audiovisual, i creiem que estaria bé que formuléssim una revisió d'aquesta llei de la comunicació audiovisual i establíssim unes regles del joc més justes per a tots els actors que intervenen en aquest mercat radiofònic. Per concloure, que ja veig que el president m'amenaça amb el micro, amb la meva intervenció, per concloure, jo no sé si demanar-li ara, perquè suposo que no tindrà la informació, però sí expressant la voluntat i el desig que estaria bé que hi haguessin compareixences més periòdiques a l'Associació Catalana de Ràdio per tal de sensibilitzar en el Parlament i en els diferents grups parlamentaris de la seva situació i de la seva problemàtica i de l'evolució de les dades que avui ens han ofert. Sí que ens agradaria també conèixer els efectes de les innovacions tecnològiques sobre el mercat radiofònic i concretament la ràdio digital o la ràdio per internet. Gràcies, senyor Robert. Gràcies, senyor president.